Telefònica us ofereix aquest espai. Som Estoa, una empresa que va néixer a Barcelona l'any 95 i ens dediquem a la creació de museus i a projectes de turisme cultural. L'origen de l'empresa ve perquè un bon dia descobrim que hi havia una demanda cada vegada més important de poder explicar com un jaciment arqueològic o el paisatge d'un lloc és interessant. Llavors hi havia mancança de gent que es dediqués a com convertir això, que són recursos, en algo que la gent pogués consumir i ho pogués gaudir. El que estem fent és un salt endavant i estem intentant portar el museu al carrer. És molt important l'ús de les noves tecnologies dintre del discurs de la cultura i dels museus. L'ús de PDAs que es converteixen en audioguies i que li permeten a la gent fer recorreguts per centres urbans, per senders i rebre la informació que ara s'està rebent dintre dels museus. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.